Ignition sequence has started. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. We have commit and we have liftoff at 2:13. The Saturn V building up to 7.6 million pounds of thrust, and it has cleared the tower. Houston, crec que tenim un problema. Aquí Houston, repeteix, si us plau. Houston, tenim un problema. Estic mirant per la finestreta. Estem perdent alguna cosa a l'espai. És un tipus de gas. D'acord, 13. Tenim molta gent treballant en això. Quan tinguem la informació us la donarem. Sereu els primers a saber-la. Jack, estic mirant a fora i el nombre de partícules ha disminuït considerablement. Pràcticament no n'hi ha, cosa que indica que la fuga s'ha aturat gairebé del tot. Rebut, gràcies. Malgrat tot, segueixo rebent lectures negatives. Rebut. Estem considerant la possibilitat d'utilitzar el mòdul lunar com un bot salvavides. Sí, és exactament el mateix que pensàvem nosaltres. Estem debatent el moviment següent. M'ho imaginava. Fem-ho bé. Endavant, Houston. Ok, Jim. Tenim una mica més de 2 minuts fins que perdem la comunicació i tot sembla correcte. Bon dia, Houston. Com ens rebeu? Aquarius, aquí Houston. Canvi. D'acord. En aquest mateix instant estem sobrevolant el mar Smithy. Ens estem allunyant. Ja no ens trobem a 139 milles. Ens n'anem. Us trobeu a l'esfera d'influència de la Terra i esteu començant a accelerar. Tornem a casa. La Terra es veu molt més gran. El seu creixent és més pronunciat que ahir. Bé, esteu ben encaminats. Exacte, i Jack, suposo que el nostre angle respecte al Sol no deu haver canviat gaire des de fa 93 milions de milles, oi? Aquarius, teniu alguna estrella a prop que pugueu utilitzar per fer una comprovació? Ara hi dono un cop d'ull, Jack. Estava intentant fer una comprovació amb la Lluna una altra vegada, per determinar si aquests angles eren efectivament certs, i confirmo que tornem a tenir la Lluna centrada. Rebut. D'acord, Jack. Quins angles rebeu vosaltres? Nosaltres mantenim la Lluna centrada i la seva posició s'acosta al que llegim en el nostre horitzó artificial. D'acord, Jim. La vostra ruta de reentrada és lleugerament més plana que la que teníeu, però segueix sent correcta segons els nostres càlculs. Rebut. No havíem mencionat mai aquest angle, oi? No, de fet no. Tenim curiositat per veure si la comprovació de la inclinació de la Lluna és bona, a canvi. Sí, Joe, està disminuint. Ara mateix és a 45 graus i va descendint. Rebut. D'acord, Joe. Lluna a 38 graus. D'acord, Jack, fantàstic. Atenció, ens queda molt poca estona i des d'aquí tots us volem dir que se us veu fantàstics. Gràcies. D'acord, perdrem el contacte d'aquí a 1 minut o 1 minut i mig durant la reentrada. Esperem donar-vos la benvinguda ben aviat. Gràcies.